Bon dia, mis amigues. Ai, que bé dormir avui en l'hotel este que estem, Les Capçades, a Horta de Sant Joan. En este poble va estar Picasso 2 voltes i sembla que es va inspirar en la peculiar forma que té el poble per a crear el cubisme. De fet, hi ha un quadre pintat per Picasso que és el poble d'Horta de Sant Joan. Avui tenim el dia amb moltes activitats que volem fer. Volem fer una via verda que m'han recomanat, que és anar en bicicleta, que pareix que està molt bé perquè vas de baixadeta i quan arribes al final dius, ara he de pujar costera amunt? No, perquè van a replegar-te amb un cotxe. Vas a ensenyar-vos l'hotel on estem perquè és que l'entorn és meravellós, superxulo tot. Vaig a fer con les influencers que se fan una room tour. Doncs jo vaig ensenyar-vos l'hotel sencer. I no vaig entrar a les habitacions perquè igual n'hi ha gent i encara no tinc tanta confiança. La xica. Ai, que bonico. Això és un jardí que n'hi ha molt xulo. Ai, però és una xica per així de l'hotel. Hola, què tal? És que visc que hi ha unes cabretes per ahí. Això se pot anar a visitar en el xiquet. I tant que sí, el nostre, les cuidem nosaltres, sí. De l'hotel. I això que sí, a 3 cables per habitació? No, unes quantes més. Anirem després. Perfecte. Qui mos ho ensenya, això? El meu pare. Molt bé. Molt familiar tot. Molt familiar. Mengem cabreta, és que m'agrada molt la carn. La cabreta l'oferim a l'altre hotel. Val? És el crestó, la nostra especialitat. Ja. Aquí l'oferta que donem és un sopar, menú degustació cada dia diferent. Moltes gràcies per lo que ens heu dit de la bicicleta, per organitzar-nos també. Cap problema, també intentem organitzar totes les excursions per a tots els clients. I els xiquets no es quedaríeu? Si voleu, uns dies, només uns dies. És que em faria un favor, la meva dona i a mi. Adéu, me'n vaig ahir a... Molt bé. Adéu. Ai, mira aquesta... M'encanta. La piscina. Oh. Així m'he de pegar-hi un bany quan tornem de la bicicleta. Dolceira, ¿dónde estàs? Perquè encara que la meva dona diu que va en la bateta i que va fresqueta, vulguis que no, la persona s'acalora i el cos se fica així mostós. Anem així per així fora, us ensenyo. Aquesta porta està tancada. Vull que així per l'altra. Podria anar per ahí, pegar la volta, però saps què te dic? Que vaig anar per així. Que és més estret i em puc caure. Però així tinc una miqueta d'emoció. Total, per no pegar la volta per ahí darrere. Per favor, una miqueta de música de tensió, música emocionant. Estic omplint tot el vídeo, estic omplint-lo de detalls. Que els pobres que netegen estaran cagant en la mare que m'ha parit. I ara ha vingut un gilipollas de València. Ala, va, un último paso. Ai, per favor. Paisatge, està tot l'hotel completament envoltat de natura. N'hi ha moltes oliveres i fan vi també. És una zona famosa per l'oli i pel vi. La meva dona m'ha dit, anem a alguna bodega a fer alguna visita cultural. Una visita cultural, filla meva, tu què vols? Xamar de vi. Un silenci, una pau. Però tot i aquesta calma, els meus fills, com estan? No ho poden evitar. Hala, anem a un altre lloc. Ens hem vingut ara, activitat superguai, per a veure les cabretes. El famós crestó que es menja. Molt boniques. Estic ara amb el senyor Salvador, que és el propietari d'estos crestons, no? Cabretes. Sí, senyor. Vostè ha sigut pastor molts anys. Pues sí, vaig ser pastor fins als 7 anys. Des de quina edat? Des dels 8 anys. Però pastor d'estos que se'n van per ahí per la muntanya. Estava sol. En un tros de pa i no molta cosa més, a pasturar tot el dia. I ara, pues, jo com m'agrada el bestiar, m'agrada, pues, tinc el ramat. I quina és la particularitat del crestó? Per què és tan bona aquesta carn? El crestó és molt bona perquè la primera és de pastura natural. Sí. Que surt tot el dia a la muntanya. Sí. Ara les soltarem i marxaran a la muntanya. I com s'ha fet? Tota la vida. Molt bé. I m'agrada molt la carn. Vinga, pues molt bé. M'agrada molt la carn. Pues a provar el crestó. M'aporta este.
empaqueta-me'l. M'agrada molt el sorollet perquè ens recorda els cubitos de gel quan estàs fent el gin tònic, veritat? Ens veiem a la nit! En el sopar!